Ara sí que sortirà un xorro d'aigua aquí. Oh! M'ha mullat tot. Bueno, jo m'he punxat, però sort que no m'he fet. T'has punxat? Bueno, espera't un moment. Hola de nou, ja estem en un altre vídeo que farem una prova, Pol. Pues sí. Farem... Ui, cuidado, Vale. Farem la prova aquesta. No us serviu als nens petits. Això que no ho feu a casa, perquè els nens petits no ho poden... Adults de major d'edat. A majors d'edat. Vinga, fes forats per aquí. Apreta fort. Apreta. Ui. Vinga, més. Ara cap aquí. Un. Més seguint aquesta línia. Dos. Farem un experiment. Així aprendrem coses tots. Hem vist per TikTok. Hem vist per TikTok i ara ho farem nosaltres. Farem un vídeo pel canal exclusivament en català de Picaparet. Per als dos també. Per l'altre canal dels iaios de Galgos Solidarios també el podem posar. Vinga, vés fent, nen, que ens adormirem. Vés, apreta més. Apreta. Vinga. Anar fent forats. Anar fent forats. Perquè després no es vegin. Clar. Això ho han de fer nens grans. Major d'edat. Bueno, major d'edat tu no ets major d'edat. Perquè tu tens... Major d'edat és 18 anys i tu en tens 6. Bueno, a partir de 6 anys, vale? Que no facin nens menors sense supervisió d'adults. Mira. Perquè es podria punxar. Més de 4 anys. Més de 4 anys, va. Perquè els de 3 anys... Vale. No, aquí dalt no. Bueno, ja està, Pol. Vale. Llavors, aviam. Espera, miraré si es veu bé. Ho guardo? Aviam, baixarem una miqueta la càmera. Bueno, jo m'he punxat, però sort que no m'he fet. T'has punxat? Bueno, espera't un moment. Aviam, ara anem a buscar... Mira, Pol, obre aquí, però que es vegi. Obre-ho, vinga, posa-ho aquí, i ara no cal que aguantis la càmera, vine a aguantar aquí, que l'aigua vagi cap dins. Vale? Encara que rajarà una miqueta per aquí, però després ja veureu el que passa, Què passa, que no surt l'aigua o què? Què passa, que no surt? T'està sortint. Està sortint per molt poc. Aviam, espera, Pol. Com és que no surt aigua aquí? Espera, un moment. Potser perquè tens que... Deu haver un doblet en algun lloc. Un moment, pausem. Ara sí que sortirà un xorro d'aigua aquí. Oh! M'ha mullat tot. No, aguanta. Aguanta estoicament. Quan et digui poses el cap de seguida, Pol? Vale. Posa el tap. Ui! Aviam. Corre, posa el tap. Pues sí, Bé, funciona. l'experiment és el següent, Pues sí, perquè estic tot sencer. Tot s'has mullat del tot. Bueno, estem al sol, així que... Espera un moment. Llavors, veus? Aquí, quan obrim l'aigua, què passa? Mira com surt, no sé si es veu. Hola! Es veu que ens estem mullant els peus? Aviam, para la font, Pol. Para la font. Ai. Aviam, mira, s'ha parat la font. Aviam, tornem a començar. Torna a fer la font. Tararitatatara. Aixeca-la una miqueta. Hola, la font de Montjuïc. Aquí ens hem deixat de fer forats, Pol. Però queda xuli, Bueno, però Està xuli, Mira com surt. Aviam, para la font. Hola, li ensenyem a la mama com vingui,